Avui al carrer cap de setmana, intensa Tarragona, acabem de venir de la Jove, espereu-me pels xiquets, un salut als xiquets també, i fan coses a Tarragona, perquè després dieu que no, Ricomán té raó, a Tarragona es fan coses, i voy a comprovar-lo, crec que estan els tocaem molts, hay cerveza, vino, i ara comprovarem què tal, plaça del Fòrum, vamos allá. Amparito, Amparito, Amparito. A les almes de la festa. He fet així, he mirat la plaça i dic, voy a elles, efectivament. Què tal? Molt bé, amb moltes ganes de tornar a la normalitat. A festa i tal. Quan porteu aquí? Pues no sé, des de les 12. Des de les 12, o sigui, les primeres, i encara seguiu a tope. I tant. I no que a Tarragona se facin coses? Sí, molt. Masses coses aquest cap de setmana. Tot com super... Sí. Ens hauria agradat potser poder arribar a tot, no? Però, bueno, intentem estar-hi a tot. I heu ficat crema solar o alguna cosa? Sí. Sí, no? Sí, sí, perquè ja ens notem allò una mica... I dinar, dinareu per aquí o com va això? Sobre la marxa. Bueno, si toquen en Parito torno, eh? Vinga, adéu, gràcies. Ui, que me choco de repente. Hola. Ei, bueno, el corro de la patata, aquí se la queda. T'ha tocat, vinga, va, sí, t'ha tocat. Que té, a part, pel tatuatge tan bonic que tens aquí, que és com el logo del nostre programa, Golfes, així que t'ha tocat. Anava a dir, heu pillat el millor lloc, no? Sí. Aquí a la sombreta, a primera fila. A primera hora i ja. Sí o no? Des de les 9 del matí. I quantes porteu? Pues unes 5 o 6, més o menys. De les 9 del matí, en sèrio, eh? Sí, portem aquí del 9 del matí. Però, i per venir aquí a la xaranga de vermut, o sigui, expressament per agafar lloc, eh? Sí, sí, correcte. Tarragona està guai, no? Està bé que es facin coses, no? Que estigui una mica animada. Bueno, jo soc de Reus, el primer que estic aquí, o sigui que... Gràcies per participar al programa. Adéu. Tot a Tarragona, colló, és de Reus. Doncs pues ara ja has quedat malament, ja has dit que ets de Reus. No pots dir la broma, aquesta, eh? Sí, igual, més o menys. Com? Que et volen ensorrar el programa. Sí, per què? No ho sé. Perquè és de Reus. Alguna mala idea tindrà. No, no és de Reus aquest home. És de Tarragona, segur. Que si... Quin carrer vius? Si sóc de Tarragona, no. DNI. Seguríssim que jo sóc de Tarragona. Viu a Campo Claro. Una cosa, hi havia aquí la Jove fent coses. Sou de la Jove, xiquets? Jo de Castells no sóc, ja t'ho he vist. Vale. Sí, sin más, sin más. Jove, xiquets? Ni una ni l'altra. Vale. Jove, xiquets? Jove. Pues Jove. A Serrallo. M'encanta perquè jo no sé de cap, però bueno, del Serrallo, ¿por qué no? Som del Serrallo, un altre. M'encanta lo tranquil·la que la tens, eh? No sigui... Hi ha aquí una xaranga i la nena... Perfecto. Bueno, us deixo, eh? La tenim bastant acostumada, ara ja. Home, com ha de ser. Sí, sí. I aquí estareu fins les 9, o fins que us fotin fora, no? No, 9. Fins que us fotin fora. Media jornada. 2 hores, sí, sí. Mira que s'ha servit que s'estan tapant aquí tot l'espectacle. Foteu fora la gent, clar, és que això... Ja, no, està lleig fer fora la gent aquí, que disfruti una miqueta, ja escoltem nosaltres i ja és tot. Ui, aparito, espera, mira. Corre. A veure, jo cumplo les promeses. Aquí, anem allà a l'aparito, aquí. ¿Estamos? Bueno, he aconseguit una cosa que toca de molts. Acaben d'actuar una hora i mitja i ara tocaran especialment per Golfes. A veure, Àlex, mira cap aquí. Toca de molts. Què tal? Sou els millors, eh? Molt fan, eh? A part, ja he dit que toqueu especialment per Golfes, que porteu una hora i mitja, esteu cremats de la cara, efectivament. Però bueno, no passa res. Ara us convidem unes cervesetes. Oh. Ara el micro és teu, presenta't com vulguis i toqueu el que vulgueu. Bueno, això sí, ho fem per vosaltres i pels espectadors també de Radio Ciutat de Tarragona. Hem estat una hora i mitja tocant el sol, però no podíem faltar i tocar per vosaltres. Què fem? Un Amparito o què? Toquem un Amparito? Vinga, som-hi, Amparito Roca! Amparito Roca!
Apa, molts! Gràcies! Gràcies!